Metodologia de documentació lingüística. Vaig una mica just de temps, però intentaré això que s'entengui i que puguem fer una mica de tot. Com deia, la licitació ha estat el mètode tradicional. S'entén per a licitació donar una frase en l'idioma de comunicació, en el meu cas el castellà, i demanar-ne la traducció, en el cas a Diamalero. Això té diversos problemes. El primer seria sobre quins fenòmens gramaticals preguntem, és a dir, quan dissenyem aquestes preguntes perquè siguin traduïdes, què és el que anem a buscar, què busquem. És complicat fer-ho sense d'avançada. Després, el segon problema, les traduccions reflecteixen la gramàtica de la llengua, és a dir, sobretot en contextos de bilingüització, les traduccions pot ser que reflecteixin la gramàtica del castellà perquè s'ha tingut un input previ en castellà i no una construcció més genuïna de la llengua. I en tercer lloc, més important segurament, és què ens estem perdent. Què no ha sortit en aquestes traduccions, però són fenòmens gramaticals que també té la llengua. Per això, en aquesta nova onada, diguéssim, d'estudi de llengües amenaçades, a partir dels anys 90, el mètode més habitual és crear un corpus de llengua oral per trobar tots aquests fenòmens gramaticals de manera més natural. Què s'ha de tenir en compte a l'hora de fer això? Ja ho he dit una mica abans, però que hi hagi tipologies textuals diferents, de textos expositius, textos narratius, textos procedimentals, etc. Que hi hagi un grau d'espontaneïtat també diferent dins del contínuum formal i informal, i que hi hagi variació sociolingüística, sobretot edat i sexe. Quins passos hem de seguir per dur a terme aquesta documentació o la creació d'aquest corpus? En cada sessió hi ha 5 coses, diguéssim, que són importants. La primera és la gravació en si. La segona és fer una transcripció d'aquest acte comunicatiu, situació comunicativa. La tercera és fer una traducció i la posterior anàlisi del text. I la quarta i la cinquena són menys lingüístiques, però no per això menys importants, la creació de metadata sobre la sessió i la creació de còpies de seguretat, perquè estem documentant, per tant, això és molt i molt important. Pel que fa a la gravació, primer el que fem és la gravació del text original, una gravació audiovisual, àudio i vídeo, i després d'això 2 gravacions més. La primera, que és una traducció del text original, una traducció per oracions, és a dir, es torna a posar la gravació, la persona que hi ha participat l'escolta, es para la gravadora, després de cada oració la persona diu la traducció, tornem a posar play, escoltem, traduïm, etc. L'altra gravació, que també s'intenta o està bé que es faci, és una gravació lenta del mateix text original, en llengua Diamalero, en aquest cas. Per tal de, sobretot al principi, poder distingir amb claredat quins són els sons de la llengua, mentre que normalment en un context natural això és una mica més difícil. També, altre cop, es posa el play de la gravació original, es demana a la persona que repeteixi l'oració lentament, es torna a posar play, s'escolta, es repeteix, etc. Això normalment es pot fer en una mateixa sessió perquè els textos habitualment tenen una durada d'entre 5 i 10 minuts, perquè habitualment és estrany que algú pugui parlar més de 10 minuts seguits, a no ser que sigui en una situació com la que estem vivint ara, en la qual jo m'he hagut de preparar molt això per
per poder parlar tanta estona. El pas 2, la transcripció. Bé, el que he recomanat és utilitzar software que permeti veure alhora 3 coses. El vídeo de la persona que parla, després escoltar l'àudio i tenir una transcripció que estigui alineada en el temps. Com es fa una transcripció? Primer escoltem l'oració de la gravació. En segon lloc, tenim un parlant nadiu al costat que està treballant amb nosaltres. Aquí li demanem que la repeteixi més lentament o podem també comparar-la amb si hem fet aquesta gravació més lenta, d'una versió més per oracions. Si això coincideix, perquè moltes vegades no coincideix, és habitual que, sobretot si és la mateixa persona la que ha fet el text, la que ha produït el text i amb la que estem treballant, a vegades es vol autocorregir, etc. Llavors és important dir que això no és bo, explicar per què. I si això passa, que les pronunciacions coincideixen, l'investigador pronuncia també ell mateix l'oració per assegurar que l'ha entès bé, que tots els sons són els que ha sentit. Si el parlant nadiu aprova aquesta pronunciació, ja es pot escriure. Si el parlant nadiu no l'aprova, es torna a fer la mateixa operació. Però quina transcripció fem? Una transcripció fonètica o fonològica? Bé, la resposta és que depèn del cas, de la situació. Si estem començant a treballar amb una llengua que no està descrita, que no coneixem el sistema fonològic, utilitzarem una transcripció al màxim de detallada possible. Per tant, una transcripció fonètica. En canvi, si estem treballant amb una llengua amb què ja hem treballat un temps, que ja coneixem el sistema fonològic, doncs el que segurament és més pràctic és fer una transcripció fonològica. Quan tenim la transcripció feta, doncs toca la part de traducció i aquí no hi ha passos tan clars com a la transcripció. Més aviat cadascú introdueix matisos i té una mica la seva manera, però intentaré explicar com ho vaig fer jo i com es podria fer. En primer lloc, s'escolta la traducció lliure, que ja haurem gravat prèviament, i demanem a un parlant nadiu, amb qui també estarem treballant, que tradueixi ell mateix la transcripció, la frase original. Això moltes vegades no coincidirà, és a dir, les traduccions d'una mateixa frase per dues persones diferents acostumen a tenir matisos diferents. Tot i això, n'hi ha una que ens pot semblar més adequada. Escrivim aquesta traducció, en aquest cas amb Elan, si estem fent servir Elan, i després intentem comparar les dues traduccions i fer una anàlisi una mica més detallat. A partir d'aquí diríem que ja comencem a fer una anàlisi que després passarem no a Elan, sinó a Flex, que és un altre programa de software d'anàlisi morfosintàctica en aquest cas. Quan veiem casos que no sabem com es relaciona la traducció amb l'original, el que fem és intentar demanar una traducció per paraula, a més d'una traducció per oració,
que pot ser que obtinguem o que no, perquè la traducció per paraules menys intuïtiva que per oració, i potser a nosaltres ens sembla molt fàcil de fer, però en altres contextos això no és així. El material que n'obtinguem el podem comparar amb l'anàlisi de la llengua que ja haguem fet, anàlisi en curs, òbviament, i a partir d'aquí intentar donar a cada paraula o a cada morfema un significat o un valor gramatical. Això al principi no serà així, al principi tindrem molts buits i està bé, és normal, però amb el temps cada vegada podrem omplir més buits i per això és important tenir al cap aquest últim punt de reanalitzar les traduccions anteriors perquè a mesura que tinguem més coneixement podrem segurament analitzar millor els primers textos. Quin és el producte final d'aquesta fase de transcripció, traducció i anàlisi? Normalment, d'una mateixa oració podem tenir 5 nivells d'anàlisi diferents. Primer, la forma ortogràfica, que molt possiblement o molt habitualment s'assemblarà a la forma fonològica. Després podem tenir també la forma fonètica. Després, una forma segmentada per morfemes, que ens permetrà fer una glossa morfològica o lèxica, depenent del cas, i finalment una traducció de l'oració. Aquest procés, com ja podeu imaginar-vos, és llarg, és laboriós i es calcula que es necessita per cada hora de text entre 50 i 70 hores de transcripció i traducció. Òbviament, això també dependrà del coneixement de la llengua. Al principi es triga més i després, a mesura que es va coneixent la llengua, la velocitat augmenta. Sobre això hi ha diversos manuals de treball de camp que expliquen com es fa. Un, per exemple, és el de Celià i Dereus, de l'any 2011, que és d'on està extret això. Aquí ho podeu veure més detalladament. Això és la interfície de Flex, aquest programa d'anàlisi lingüística, d'anàlisi morfosintàctica. Aquí tenim una oració amb Rita Natar Amin-Hewat, que és la forma ortogràfica. Després podem tenir la forma de segmentació per morfemes. Per exemple, aquí la N és un morfema diferent, la T també. Després tenim aquí la glossa, tenim l'anàlisi sintàctic, la part lèxica i, finalment, la traducció aquí al final. Sobre això després ho veurem més, però perquè us hi aneu familiaritzant. A més, tot aquest procés és molt més ràpid si, mentre es treballa en la documentació de la llengua, també es treballa en l'aprenentatge de la llengua. Això sembla molt obvi, potser, però a la pràctica no tothom ho fa. Perquè hi ha gent que pensa que no és, o que té altres prioritats, o que el que sigui. Per tant, crec que és important dir-ho. Altres coses que també formen part de la metodologia de la documentació de llengües, tot i que siguin menys lingüístiques, és la creació de metadata després de cada sessió. Primer, metadata sobre el participant, és a dir, qui ha participat en aquesta sessió, quin és el seu sexe i la seva edat, on viu, on ha viscut, quina és la seva educació i ocupació, quines llengües coneix i utilitza i també quines llengües coneixen i utilitzen els seus familiars més directes. Per exemple, no és una llista exhaustiva i segurament hi posaria més coses aquí. Un altre
peça de metadata que s'ha de crear és la relativa a la sessió en si, al procés de la gravació, que ha de tenir informació com, per exemple, un títol, qui és el participant i la durada de la sessió, en quin lloc i en quina data s'ha gravat, quina és la llengua meta, quina és la llengua d'anàlisi, quina tipologia textual correspon en aquest text, quin és el seu grau d'espontanietat i també qui ha participat en el procés, per tant, nom dels transcriptors, traductors, participants, etc. Hi ha un software que permet també fer això, organitzar la metadata de manera eficient, que es diu la meta. Per exemple, aquí a la pestanya tu pots crear un projecte i tenir les persones dels participants del teu projecte amb els detalls d'aquí, nom, any de naixement, etc. I també una pestanya aquí a sessions amb diverses gravacions i amb també tots aquests detalls, data, lloc de gravació, tipus d'accés, gènere textual, llengües, etc. I aquí tenir-hi els arxius que ha generat cada sessió. Com hem vist abans al principi de tot, quan parlàvem de documentació, arxius EAF són els de LAN, un arxiu de Flex, l'arxiu de la gravació en si, en MP4, etc. L'últim, còpies de seguretat, molt ràpid, molt fàcil, però molt important també. Tenir sempre 3 còpies és el que es recomana com a pràctiques aconsellables. Una a la targeta de memòria de la càmera, una segona en l'ordinador i després una tercera en un disc dur extern. Com m'ha preguntat abans l'Elga, això de la licitació, també la podem fer servir per alguna cosa? Doncs la veritat és que sí. Per què? Per exemple, podem completar paradigmes a través de la licitació, de preguntar a un parlant nadiu. Un cop ja sabem, per exemple, quins temps verbals té la llengua i quantes persones té la llengua, quin és el sistema de persones, el sistema personal, podem completar i preguntar formes que no hagin sortit de manera natural. El que no és un bon consell és començar preguntant, però sí que podem fer-ho quan ja tenim una idea de les categories de la llengua. Una altra manera d'utilitzar la licitació és per completar taxonomies lèxiques, és a dir, noms d'animals, d'ocells o noms de plantes que també seria difícil que sortissin durant una gravació, durant una conversa, durant un monòleg, però que podem seure amb una persona de la comunitat que sàpiga especialment en sàpiga sobre aquests temes i elicitar lèxic. I finalment, l'última opció és també investigar una mica més la gramàtica. I com ho fem, això? Quines estratègies de licitació tenim per investigar la gramàtica? Bauer, en el seu manual sobre lingüística de camp, dona algunes idees, que són les que he recollit aquí. Primer, el que ja sabem, o més habitual, que és traduir una oració de la llengua comuna a la llengua meta, però també podem fer aquesta operació a la inversa, és a dir, traduir de la llengua meta a la llengua comuna i veure si trobem el resultat esperat o no. Després, traduir oracions amb un únic canvi, si hi ha algun aspecte en concret en el qual ens vulguem fixar, podem canviar i veure quin és el resultat.
També és útil a vegades fer judicis, o que el nostre parlant faci judicis de gramaticalitat sobre frases que li proporcionem. En aquest cas, és bo que fer preguntes tipus tu diries això? Més que no pas es pot dir això o puc dir això? Perquè la gent, quan veu que estàs intentant aprendre la seva llengua, normalment és amable i encara que t'equivoquis una mica no et corregeix, perquè pensa que potser et frustraràs o el que sigui. D'aquesta manera, si preguntem, tu diries aquesta frase, tenim una resposta segurament més pròxima a la realitat. I una altra cosa que podem fer també és corregir oracions que ja s'havien considerat gramaticals en algun moment i que el parlant natiu ens expliqui per què aquesta oració és gramatical. Això no tothom ho pot fer o ho sap fer, però sí que la gent que ho pot fer normalment dona informació bastant rellevant. Un element que està entremig, potser, de la licitació i la gravació de llenguatge natural és el recurs dels estímuls visuals. Fer servir, per exemple, imatges o un llibre mut com el The Frog Story, que es veu que és molt conegut en la cultura anglosaxona, jo almenys no ho coneixia fins que no ho vaig sentir per temes així de documentació lingüística, però podem donar-li un llibre així a un parlant nadiu i que ens expliqui què és el que va passant al llarg d'aquesta història. Llavors, això ens va bé per temes de conjugació verbal, etc. I unes dades també de força qualitat. Ja acabem. 2 diapositives. Idees finals que no han sortit aquí, però que a mi potser m'agradaria també que algú m'hagués dit abans d'anar a fer treball de camp. La idea de gravar-ho absolutament tot. Potser és tòpic, perquè això, de fet, sí que surt, però a vegades penses que tindràs una conversa molt superficial o molt curta, que no val la pena gravar, i això no saps mai com pot acabar. I, per tant, encara que faci mandra o el que sigui, s'ha de gravar tot perquè després ja no pots tornar enrere. I, en canvi, hi ha informació que si no has gravat tu no aconsegueixes retenir, encara que prenguis notes. A vegades necessites tornar a escoltar i veure exactament de quina manera ho ha dit aquella persona. Més coses. No modificar mai les dades primàries. Això també pot semblar molt evident perquè el que estem fent és documentar, per tant, el que es documenta no es toca, però a vegades parlant amb altres parlants pot semblar que hi ha hagut un error en unes dades que t'han donat i pots pensar que és bona idea modificar-ho. Això no és gens bona idea en realitat perquè et corromp les dades, pot ser que estiguis eliminant variació, pot ser que estiguis eliminant errors teus però que després quan te n'adonis puguis anar enrere i esmenar-los, però si ja no tens això no pots modificar la cadena. Bé, no modificar mai dades primàries. I, finalment, buscar ajudants per assaig i error, que això també és una feina que no saps com anirà fins que no es produeix. Per tant, tot i que la gent et pugui aconsellar, s'ha de provar i algunes persones seran més útils per a algunes tasques i algunes altres per a unes altres. Doncs, en resum, després de veure tot això, podríem dir que la documentació lingüística consisteix bàsicament en el multitasking.
perquè quan comences a la universitat et sembla que la documentació lingüística serà bàsicament una anàlisi de dades, no? Per tant, que tindrà a veure amb la lingüística, i això és el que t'ensenyen, sobretot, però després t'adones que també has de saber coses de tecnologia, per exemple, eines de gravació, tipus de micròfons, etc. També has de tenir coneixements de documentació, com organitzar una base de dades, que al final és el que acaba produint cada sessió, quins tipus de fitxers necessites, quins formats, etc. També has de fer feines relacionades amb l'administració, o que en una empresa normal faria el departament d'administració, com elaborar pressupostos per demanar beques, definir l'allotjament, el lloc on estaràs, la manutenció, pagar els teus col·laboradors, etc. També és bo haver-se mogut en el món de l'activisme, perquè és habitual trobar comunitats que vulguin començar programes de revitalització i que et demanin la teva participació. Per tant, saber-se moure en aquest món, en els diferents actors, també a vegades és una competència important. I finalment també, no finalment perquè aquesta llista es podria allargar, però la que hi ha aquí, també qüestions relacionades amb l'antropologia. Per exemple, fer observació participant de la vida en la comunitat, perquè aquesta és l'única manera per realment arribar a entendre no només la llengua, sinó també la vida allà.